La presència de la variant britànica de la Covid-19 podria ser una de les causes de l'augment de casos dels últims dies de la Garrotxa, però també el brot de la residència Montsacopa d'Olot. En els últims 7 dies s'han detectat 237 positius per coronavirus, l'11% de les més de 2.000 proves que s'han fet. Per això els responsables de salut i també l'alcalde d'Olot demanen més que mai prudència. Però realment jo crec que tothom ha de fer un plantejament i deixar de fer totes aquelles coses d'interrelació. Aparquem-ho, perquè com no ens hi posem totes les piles i ens posem tots de cap a treballar per el bé comú, això tardarà molt a solucionar-se. Que la gent mantingui la distància social aquesta tan important, que utilitzi la mascareta, que renti les mans sovint, perquè és que no hi ha altra manera de parar aquests contagis. Benvinguts a les notícies. El retard en el subministrament de vacunes també preocupa les autoritats, tot i que de moment no està afectant a la planificació a la Garrotxa. Avui també parlarem d'una altra farmacèutica molt vinculada a la Garrotxa, Ypres d'Amer. La multinacional veterinària ha fet el salt a la salut humana per trobar una nova vacuna contra la Covid-19. Olot Televisió hi ha pogut entrar per conèixer més detalls. Abans de res, avancem en titulars la resta de notícies del dia. Les escoles garrotxines són una bona mostra del que està passant a casa nostra. Veurem quina és la situació dels centres educatius amb les dades a la mà. Els laboratoris Ypres ens obren les portes i ens expliquen en quina fase està la producció de la vacuna, que estan duent a terme a partir de dues línies d'investigació. L'empresa de Merck, amb accent garrotxí, forma part de la llista d'empreses que estan desenvolupant un vaccí contra la Covid-19. Sense públic, amb un format de lliga ràpid i intens i sense gaire temps per preparar-se, però el Club Hoquei Olot tornarà a la competició aquest diumenge. L'equip de Jordi Costa no vol perdre de vista els objectius que s'havia fixat a principi de temporada. Com ja els hem anat comentant al llarg d'aquesta setmana, la situació epidemiològica a la comarca no para d'empitjorar. La presència de la variant britànica de la Covid-19 podria ser una de les causes de l'augment dels casos dels últims dies, però també el brot de la residència Montsacopa d'Olot. Per tot plegat, els responsables de salut demanen més que mai responsabilitat i evitar les relacions socials fora dels grups de convivència. La pandèmia de coronavirus empitjora dia rere dia a la Garrotxa. El risc de rebrot i la velocitat de reproducció de la malaltia s'estan disparant i els contagis i les hospitalitzacions també han augmentat en les darreres setmanes. El risc de rebrot per Covid-19 segueix pujant i ja arriba als 1.249 punts, que suposen un risc molt alt, superant àmpliament els gairebé 900 punts de la setmana passada. La taxa de transmissió o velocitat de contagi també puja i passa a l'1/40. L'òptim seria que es trobés a menys d'1, la referència per saber si creix o no. La veritat és que la situació ha empitjorat molt respecte amb el que veníem. Estem en un pic molt important, diria que el més important que hem tingut. No podem comparar-nos amb la primera onada, perquè a la primera onada no teníem testos i no podíem diagnosticar, i per tant partim d'un punt en què no tenim la certesa de quants positius hi havia o quants no, però està clar que des de la primera onada fins ara estem en el pitjor moment de tots. I és que tot plegat podria tenir a veure amb la presència de la soca britànica de la Covid-19 a la Garrotxa. Així ho va confirmar Olot Televisió al Departament de Salut ahir al migdia, i avui el director del Centre d'Atenció Primària d'Olot i Besalú, Josep Lluís Nicolau, tot i que es desconeix encara de quants casos es tracta. El que està clar és que és possible que aquesta soca britànica que ja s'ha detectat aquí al nostre territori sigui la principal causa, potser, de que és més contagiós que abans, no? I per la informació que tenim i que ens van donar els mitjans, sí que sembla que es confirma que aquesta nova soca és molt més contagiosa de la que teníem fins ara. A Olot, els indicadors són encara més preocupants. Segons les últimes dades del Departament de Salut, s'han confirmat prop de 237 casos de Covid-19 en l'última setmana. En els darrers 7 dies s'han fet aproximadament 2.000 proves diagnòstiques, de les quals més d'un 11% han resultat positives. El que sí que tenim confirmat és, sense fer cap estudi, però amb el que nosaltres veiem el dia a dia, és que es contagia molta més gent i hi ha molts més positius que fa un temps.
El brot de coronavirus de la residència Montsacopa podria tenir quelcom a veure amb algunes d'aquestes dades, ja que el brot va començar el 31 de desembre i ja ha afectat a 111 persones, 59 residents i 52 treballadors, i s'han produït 14 defuncions. Tot i això, Nicolau assegura que el brot estaria ja en una fase de control. Hi ha hagut una alta contagiositat que tampoc no ens hi havíem trobat mai. Ja hi havia hagut algun altre cas en residències i poc que s'havia escampat d'aquesta manera, no? Un cop observades les dades de salut, ens centrem en les de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Segons les últimes dades d'aquest dimecres, de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa hi ha 22 pacients amb Covid-19 i 11 professionals. Des que va començar el 2021 s'han produït 11 defuncions i 10 pacients han hagut de ser traslladats als hospitals de referència en estat crític. Pel que fa al pla de vacunació, el secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon, va anunciar que a partir de divendres s'hauria acabat l'estoc de vacunes a Catalunya. A la Garrotxa, de moment, no es té constància de cap incidència. El que és molt important, està clar, és que el tema de les vacunes és vital perquè que funcioni bé i que arribin les dosis quan toquen i que tot vagi cronometrat, perquè és l'única sortida no, així científica ràpida, no, que tenim a la mà per poder acabar amb això el més ràpidament possible. En aquests moments, la ciutat d'Olot és el municipi amb els indicadors de contagi més alts de tot Catalunya i s'ha convertit en l'última setmana en la segona àrea bàsica de salut amb més positius. Pel que fa a la Garrotxa, ja és la tercera comarca per darrere de la Vall d'Aran i el Solsonès amb el risc de rebrot més elevat de Catalunya. Veurem com evolucionen els propers dies, però realment és la situació, estic preocupat, i és una situació que bueno, veurem, no?, cap on anem. Però realment jo crec que tothom ha de fer un plantejament i deixar de fer totes aquelles coses d'interrelació. Aparquem-ho, perquè com no ens hi posem tots les piles i ens posem tots de cap a treballar per al bé comú, això tardarà molt a solucionar-se. Els centres educatius són un bon termòmetre per prendre el pols de l'afectació que està tenint la Covid-19 i ens fa veure que efectivament estem en un moment molt complicat. El Departament d'Educació actualitza cada dia les dades i les que veuran ara són les que corresponen avui mateix. Segons les últimes dades, a Catalunya hi ha més de 1.200 centres en grups confinats d'un total d'una mica més de 5.100. Les comarques que tenen més centres afectats tenen un color més fosc. És el cas de la Garrotxa. Si ampliem, veurem el detall de la nostra comarca. Dels 55 centres, n'hi ha 12 que tenen aules confinades, el que representa gairebé un 22% del total. Per tant, ni tan sols la meitat dels centres tenen algun grup confinat a casa. Al gràfic us mostrem els centres educatius que tenen més grups confinats. El que en té més és l'Institut La Garrotxa, amb 11 grups. Això representen més de 330 estudiants i més d'una trentena de positius detectats els últims 10 dies. El segueix l'Escola Pla de Dalt d'Olot, amb 9 grups, prop de 170 estudiants i més de 30 positius. L'Institut Bosch de la Coma i l'Escola de Sant Roc d'Olot tenen 6 grups confinats cadascun. En el cas de l'Institut, representen 131 persones afectades i 8 positius els últims dies. Amb 4 grups confinats hi ha 3 centres, l'Escola Pia d'Olot, l'Escola Almorrot d'Olot i l'Escola Malagrida, també d'Olot. En tots tres casos, són gairebé els mateixos estudiants confinats, una vuitantena, mentre que els positius es troben entre els 4 i els 2. A partir d'aquí, les aules que s'han hagut de confinar disminueixen substancialment. A l'Institut Montsacopa, tot i tractar-se d'un centre amb un gran nombre d'estudiants, només hi ha 2 grups a casa, amb un total de 52 persones i, en aquest moment, cap positiu detectat els últims 10 dies. A Santa Pau, a l'Escola Joan Maragall, també tenen 2 grups confinats i mantenen 4 positius. Amb només una aula tancada, hi trobem 3 centres, el Petit Plançó d'Olot, l'Escola Joan Roure de Tortellà i l'Escola Joan 23. La resta de centres afectats, l'Escola Montpalau d'Argelaguer, la Llar d'Infants de la Canya, el Centre de les Escomes de Sant Jaume de Llierca, el Cor de Maria d'Olot i l'Escola Oficial d'Idiomes, no tenen cap aula confinada, però sí persones que estan a casa i diversos casos positius. Jo crec que a les escoles ens hem trobat aquesta suma de diversos factors. Un és que s'estan fent cribatges i que, per tant, els cribatges que abans no es feien i ara es fan, estem detectant un nombre més elevat de gent asimptomàtica que és positiva, i això va molt bé perquè podem aïllar aquestes persones ràpidament perquè no contagin, i això ha fet augmentar el nombre de classes confinades. I per l'altre, sí que també hem vist clarament que en poques, en 2 setmanes, diguéssim, el nombre de classes confinades a la Garrotxa ha superat, per exemple, més del doble
del que havíem tingut en el pitjor moment de la segona, onada o així, no? I també hem trobat, que fins ara no ens havíem trobat, classes que quan hem fet l'estudi de tots els alumnes han sortit un nombre de positius més elevats. És a dir, ja hem tingut algun cas de brot a dins d'una classe, que fins ara era poc habitual. I això també fa que pensem que pugui ser perquè és més contagiós. La multinacional de salut animal i Predamer, molt vinculada a la Garrotxa, forma part de les llistes d'empreses que estan desenvolupant una vacuna contra la Covid-19. Ara hi ha dues línies de recerca en marxa que estan encara en fase preclínica. Un equip d'Olot Televisió ha pogut conèixer més detalls. És la primera vegada que aquesta multinacional gironina, IPRA, amb seu a Mer i molt propera a la Garrotxa, inicia una investigació d'una vacuna destinada a les persones, la de la Covid-19, després de la seva implicació durant la pandèmia en qüestions com l'anàlisi de PCRs. Per IPRA, empresa d'una llarga trajectòria en la producció i distribució de vacunes per animals, sisena en el rànquing mundial del seu sector, coronavirus no és un terme nou, però sí que ho ha estat desenvolupar un vaccí per persones. Aquest pas ha arribat, segons diuen, per compromís davant d'una necessitat d'abast mundial. Nosaltres vàrem entrar en humana de manera reactiva, col·laborant amb les autoritats sanitàries a l'inici de la pandèmia. Després hem anat veient que el nostre compromís havia de continuar i, per tant, l'experiència i bons resultats pel que fa a vacunes altament innovadores que tenim en salut animal, aquesta experiència no queda una altra que portar-ho també a salut humana. Actualment, als laboratoris d'IPRA hi ha dues línies de recerca diferents, una de pròpia i una altra en col·laboració amb l'Hospital Clínic de Barcelona. Una es basa en la tecnologia d'ARN messenger i l'altra és una plataforma tecnològica diferent. Les dues vacunes estan en una fase preclínica. En desenvolupament de vacunes humanes parlem sempre d'una fase preclínica i després una fase clínica que es fa ja en persones. Doncs les dues estan en la fase preclínica i estem ja preparant els protocols i parlant amb hospitals per poder avançar cap a la fase clínica quan sigui el moment. Així, encara és aviat per fer pronòstics sobre quan es començarà a administrar. El que sí que és segur és que aquesta serà la més esperada de les més de 20 vacunes que IPRA ha aconseguit llançar. L'Ajuntament d'Olot ha anunciat avui una tercera convocatòria d'ajudes en suport als sectors més afectats per la crisi del coronavirus. En aquesta ocasió, el sector turístic i els marxants olotins que venen productes tèxtils del mercat dels dilluns podran accedir, si compleixen els requisits, a una subvenció de 1.000 euros. Després de l'ajut 500, l'ajut 1.000 i l'ajut 3.000, el consistori impulsa una nova línia d'ajudes. La tercera convocatòria, en una partida de 50.000 euros per pal·liar els efectes de la Covid-19, en el teixit empresarial de la ciutat. En concret ens dirigim a dos col·lectius que també han patit fortament la crisi. Un és tot el sector turístic. Estem parlant d'establiments com els allotjaments, establiments d'allotjament juvenil, serveis d'interès turístic, empreses encarregades de guiatge, aproximadament entre 35 i 40 empreses que hi ha a la nostra ciutat. I després una línia també per un sector que ha patit fortament la crisi, és el sector dels marxants, del mercat del dilluns. Especialment ens dirigim exclusivament als marxants de roba, que sabeu que en la primera onada van també veure limitada la seva possibilitat de venir a vendre al mercat del dilluns. Se'n podran beneficiar una cinquantena d'empreses i la convocatòria no tindrà concurrència competitiva. Per tant, tots els sol·licitants que compleixin els requisits cobraran els 1.000 euros. Totes les empreses que compleixin amb els requisits tindran l'ajuda. Per tant, no caldrà estar pendent de l'obertura de la convocatòria a les 8 del matí, sinó que tindran una setmana per presentar l'ajuda de forma tranquil·la i tothom que compleix els requisits, igual que amb l'ajut 1.000 i 3.000, està assegurat que tindrà aquesta ajuda tant pels marxants com pel sector turístic. L'Ajuntament d'Olot està acabant d'enllestir les bases d'aquesta nova convocatòria, que està previst que arrenqui a mitjans del mes de març. Aquest divendres es durà a terme la Jornada per la Rehabilitació de l'Economia als Pobles Rurals, un esdeveniment que serà en format virtual i que es basa en la participació. Està organitzat pel Cercle Garrotxa-Ripollès i la cooperativa Resilience Earth, amb l'objectiu d'impulsar l'economia social i solidària a les zones rurals. Són molts els municipis petits i pobles rurals on no es tenen prou recursos per materialitzar una manera diferent de treballar
com és l'economia social i solidària. Aquesta jornada en els pobles rurals és per posar en valor tot això i també facilitar en els agents polítics i els equips tècnics dels municipis totes aquestes eines. La realitat dels pobles rurals és molt diferent de la de les grans ciutats i la manera de guanyar-se la vida canvia com de la nit al dia. Amb la pandèmia, més, s'han accentuat aquestes diferències. Evidentment, o sigui, el Covid ens ha mostrat el que ja feia temps que es anava evidenciant, no? Que es necessitava fer una altra manera d'economia. De fet, en els pobles rurals mai ha desaparegut aquesta forma més col·laborativa i és també per això en diem revitalitzar, no? Perquè aquesta vitalitat ja existeix, no? Josep Vidal, de la Direcció General d'Economia Social, el tercer sector i les cooperatives de la Generalitat de Catalunya, iniciarà la jornada. Altres veus reconegudes, com Melga Noell, Yolanda Fresnillo i Xevi Camps, entre d'altres, desglossaran les claus per entendre, impulsar i practicar de manera efectiva l'economia social i solidària. En la segona part de la jornada es tractarà d'esbrinar com la promoció del cooperativisme i l'emprenedoria col·lectiva es poden fer en el dia a dia dels ajuntaments. Les inscripcions a la jornada, que es desenvoluparà demà de 10 a 1, es poden fer a través del web de Resilience Earth. I enmig de les notícies amargues sobre el Covid, una de ben dolça. La pastisseria Ferrer Xocolata d'Olot ha rebut el guardó de fava de cacau en el marc de la quarta mostra de pastisseria de Sant Vicenç dels Horts, que enguany s'ha fet en format online i amb 8 grans xefs. La pastisseria Olotina forma part dels 50 guardonats d'aquest 2021. Aquests premis, que arriben a la segona edició, van néixer amb l'objectiu que es puguin equiparar les estrelles Michelin que concedeixen al món de la restauració. La iniciativa s'emmarca en la Mostra Internacional de Pastisseria de Sant Vicenç dels Horts. Enguany, l'organització ha fet un gran esforç per arribar a tots els racons de Catalunya. L'embolic amb la data de les eleccions i la coincidència amb la detector de la soca britànica a la Garrotxa centra la portada de la comarca d'aquesta setmana. El setmanari destaca que la pandèmia s'expandeix i les dades són molt greus, mentre que els partits comencen la cursa electoral cap al 14 de febrer. El ple d'Olot també ocupa un lloc destacat en l'edició. Va estar centrat en la variant i podem llegir l'opinió dels diferents partits sobre com ha de ser o no aquesta infraestructura. Entre d'altres, també podem trobar-hi tota la informació sobre el Garrotxa Domus o la recaptació total de Càritas gràcies al projecte Estratosfèrics. Espais amplis o pavellons, la solució el 14 de febrer. Diversos ajuntaments del Ripollès han optat per canviar els locals electorals per garantir el protocol per la Covid-19. Tots els centres educatius deixen de ser un punt de votació. Fins a 9 municipis dels 19 del Ripollès canviaran els locals de votació de cara a les pròximes eleccions al Parlament de Catalunya del 14 de febrer, sempre que es confirmi que s'acaben celebrant. La majoria opten per espais més grans, més fàcils de ventilar, on es puguin implementar circuits d'entrada i sortida de votació i que no suposi entrar en altres llocs on habitualment ja s'hi desenvolupen altres activitats, com per exemple escoles o residències. A Ripoll, el Casal de Joves, el Galliner, el Museu Etnogràfic i el Pavelló Municipal substituiran els punts de votació que s'establien habitualment a l'Escola Badruna, a la Fundació Guifré i a l'Escola Joan Maragall. Es mantindran els de la Biblioteca i la Sala Eudald Graells. Els veïns de Camprodon votaran a Cal Marquès i a Can Davano ho faran al Pavelló, canviant les escoles com a punts de concentració de gent. El Pavelló de Sant Joan també serà el punt escollit per votar al municipi. També hi haurà canvis d'ubicacions a Planoles, Sant Pau de Segúries, Setcases, Caralps i Ugassa, segons ha pogut saber Televisió del Ripollès. Ribes de Freser mantindrà en un principi l'escola com a lloc de votació, com també Llanars i Vilallonga de Ter. Toses, Gombrèn i Molló habilitaran l'Ajuntament, com era habitual, en les últimes comtesses electorals. Vallfogona de Ripollès apostarà de nou per fer-ho a la Sala Polivalent. A Campelles, les Llosses i Pardines també s'haurà d'anar al consistori a emetre el vot, però la mesa estarà situada en una sala diferent per facilitar l'entrada i la sortida de persones. I ara fem una pausa. D'aquí uns minuts parlarem amb el Club Volei Olot, ja que tot i que l'equip sènior masculí no ha deixat mai de competir aquest curs, les noies fa només un parell de setmanes que han tornat i ho han fet amb un canvi de format per aquesta primera fase. Ho veurem als esports. I a la contraportada parlarem ni més ni menys que de formatges. Dos germans d'Olot han creat el Coronat, un formatge que buscava donar sortida a la llet que els ramaders no venien durant el confinament i que al final ha acabat lluitant contra la crisi sanitària.
Ho veurem després de la pausa. Fins ara. Obrim plana política i és que avui comença la campanya electoral per les eleccions del 14 de febrer. Esquerra Republicana de Catalunya arrenca la campanya amb la presentació del seu candidat, Bartomeu Compte, número 4 a les comarques gironines. Ahir al matí va presentar-se a la seu del Partit Republicà d'Olot el candidat número 4 d'Esquerra Republicana de Catalunya a les comarques gironines, el besoluenc Bartomeu Compte. L'exsecretari general de Comissions Obreres a les comarques gironines, acompanyat per Dolors Corretger, suplent a la candidatura gironina, ha afirmat que el fet que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya hagi decidit mantenir provisionalment les eleccions del 14 de febrer, dient que és un insult i una temeritat. El govern de la Generalitat, del qual forma part Esquerra Republicana, garanteix que es podrà votar en condicions si continua aquesta convocatòria endavant, i per damunt de tot el que nosaltres no volem de cap de les maneres és, doncs això, decidir entre el dret constitucional a votar i el dret a la salut. Les eleccions, segons el candidat, aniran dels qui volen protegir vides i els qui prioritzen els vots a qualsevol preu. Per la seva banda, Dolors Corretger ha detallat alguns dels punts més importants del programa electoral d'Esquerra Republicana de Catalunya, com l'impuls d'un pla de reconstrucció de 30.000 milions d'euros en plans d'acció climàtica per als municipis, així com la renovació de la indústria en base a l'energia verda i la digitalització. D'altra banda, Esquerra Republicana de Catalunya ha decidit, per responsabilitat, no fer cap acte presencial durant la campanya a les eleccions al Parlament de Catalunya. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. L'hoquei Olot torna aquest diumenge a la competició a la Nacional Catalana. Ho farà rebent el GEC en una lliga on els de Jordi Costa són, de moment, primers amb una victòria. Hem anat a parlar amb l'equip per saber com ha estat la tornada als entrenaments i què senten hores abans de tornar a competir. El primer equip del grup hoquei Olot tornarà aquest diumenge a la competició a la Nacional Catalana, després de ser considerada lliga d'accés a categoria estatal. Tornant a entrenar molt bé, el de tornar a jugar potser ha sigut un pèl precipitat perquè això ens han donat 10 dies des que vam fer la circular fins que comencem la lliga. Els certificats de mobilitat no ens els van enviar fins aquest dilluns al vespre, amb la qual cosa hi ha jugadors que fins avui no han pogut entrenar o no poden començar a entrenar, i en aquest sentit no gaire bé, però bueno, és el que ens toca a tots, i amb ganes i amb il·lusió d'intentar fer un bon partit per diumenge. La represa de la competició hi porta al seu darrere un canvi de format, eliminant les jornades per ells, de manera que es comptabilitza la primera jornada de Lliga, ja jugada, i només es jugaran 6 partits més d'aquesta primera fase. Si la Nacional Catalana ja era de per si una Lliga igualada, amb aquest format encara més. L'hoquei Olot, de moment, és líder amb una victòria. Si perds un partit, pràcticament no tindràs marge per recuperar-ho. Això, hi ha equips, per exemple, miràvem la classificació l'altre dia, que van perdre la primera jornada, van guanyar la segona i estan amb 0 punts perquè han eliminat jornades. Clar, és això, no tens marge de millora ara, de recuperació, perdó. Farà tot que això tot sigui molt més complicat. La pitjor notícia per tots els equips, però especialment per l'hoquei Olot, serà sens dubte haver d'afrontar els partits sense públic a les grades. El pitjor que ens pot passar és jugar sense públic. Al final juguem perquè ens agrada jugar a hoquei i tot, però més aquí a Olot, que sempre portem molta gent i que el pavelló fa patxoca, venir aquí i jugar sentint-nos nosaltres, cridar entre nosaltres les coses del partit, és el pitjor. Els olotins rebran el GEC diumenge a partir de les 4 i 5 de la tarda i amb l'única baixa del porter Guillem Raurell. El partit es podrà seguir en directe per Olot Televisió. I qui també continua endavant amb les seves lligues són els dos equips sènior de vòlei Olot. Els nois no han deixat mai de competir aquest curs, però les noies fa només un parell de setmanes que han tornat. I ho han fet amb un canvi de format per aquesta primera fase.
La tornada a la competició de la primera catalana femenina de volei, segona nacional, ha obligat a canviar el format de la Lliga, que redueix a una sola volta en aquesta primera fase. Únicament se farà l'anada, diguéssim, la primera volta, i a partir d'aquí, després, com hi ha dos grups, A i B, se regruparan a partir del 7 de març, se regruparan los cuatro primers de cada grup en un grup que lluitarà per el campionat, i els altres sis equips restants que queden per sota, diguéssim, del cinquè cap a baix de l'ordre dos grup, aquests aniran al grup de permanència per no descendre de categoria. Les olotines són segones amb la meitat dels partits jugats i 3 punts de marge sobre les cinquenes. Pot semblar estrany que en plena tercera onada del Covid s'estiguin reprenent lligues que portaven des de la tardor aturades, però segurament el fet que les federacions es comencin a veure escanyades econòmicament pot ser una de les explicacions que ajuden a entendre per què tiren endavant, a banda del fet de tractar-se de lligues d'accés a categories estatals. Competir, clar, tothom vol competir. Quan entrenes, tu entrenes per competir. Però, clar, dius, val la pena. Encara que tot i això, en l'esport no s'han donat gaires casos. Però és una mica estrany que aquestes alçades i al nivell que està la pandèmia, que ara de sobte digui no, ara se comença un altre grup a competir. Passa que una mica jo crec que sí que l'han fet d'aquesta manera per compensar i justificar una mica les quotes que cobren i tot això, perquè clar, si no, dues temporades pràcticament sense jugar és molt complicat que la federació se pugui aguantar. La realitat és, però, que els dos primers equips del voleibol Olot poden continuar amb les seves competicions. El femení descansarà aquest cap de setmana, mentre que el masculí visitarà aquest diumenge el Sabadell, a partir de 6:45. Els nois tenen pràcticament assegurada la permanència a la primera nacional. De fet, pràcticament només miren cap amunt. Són quarts, a un punt del tercer, i amb 6 de marge sobre el sisè. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. I avui acabem parlant de formatge, però no d'un qualsevol. Aquest lluita contra la crisi sanitària. Dos germans d'Olot han creat el Coronat, un formatge que buscava donar sortida a la llet que els ramaders no venien durant el confinament. El producte ja s'ha consolidat i dona els beneficis al projecte Jo em Corono. Gràcies a aquesta idea, els seus impulsors han rebut el Premi a Jove Artesà Innovador de la Generalitat. A l'inici de la pandèmia, en Jordi i l'Oriol Domènech, de la formatgeria Mascle per al Dolot, van haver de fer mans i mànigues per donar sortida als formatges que no podien portar a les fires, amb una crida a través de WhatsApp. Un cop van aconseguir vendre'ls, van pensar com podien ajudar els ramaders que tenien excedent de llet, i així va néixer el Coronat. I el major Mascle va córrer la idea de dir, ostres, ja que ens han ajudat a nosaltres, podríem ajudar els ramaders seguint comprant la mateixa o més llet. Llavors, a partir d'aquí va sortir el formatge solidari al Coronat, que entre tots els beneficis els van dir, els destinem al Jo em Corono per la investigació en busca de la vacuna contra el coronavirus. I aquesta va ser la idea, un formatge de rotació ràpida, que fos de curació d'uns 15-20 dies, i així d'aquesta manera nosaltres podíem treure la llet dels ramaders que els hi sobrava o tenien excedent, i nosaltres buscar altres vies, com el tema de venda particular directa. El germà bessó d'en Jordi, l'Oriol, és qui elabora un cop a la setmana el Coronat, un formatge ecològic fet amb llet de vaca molt semblant al brí. El gust és molt suau, no notes gairebé el punt de sal tampoc, vull dir que és un formatge que crec que pot agradar a bastanta gent. Gràcies a la seva idea, aquests dos germans d'Olot han rebut el Premi Jove Artesà Alimentari Innovador 2020, que atorga el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat. Nosaltres fa molt temps que estem fent formatges, que no vam començar nosaltres, sinó el meu pare, que ens va començar a ensenyar. Per tant, crec que això és un premi a l'esforç que hem fet fins ara. El que va ser una solució d'emergència ja s'ha convertit en un producte totalment consolidat. Es pot comprar a través del web www.mascleperol.com i així contribuir al projecte Jo em Corono per la investigació del Covid amb encara més bon gust de boca. A
Acabem, com sempre, fent una ullada a la previsió meteorològica. Demà divendres apareixeran alguns núvols inofensius de cares a la tarda, però acabarà sent un dia molt confortable, amb molta bonança i molta calma. El nostre company Lluís Mi Pérez els ampliarà tot plegat a l'Espai del Temps. Abans repassem algunes de les notícies més destacades d'avui. La pandèmia del coronavirus empitjora dia rere dia a la Garrotxa. El risc de rebrot i la velocitat de reproducció de la malaltia s'estan disparant i els contagis i les hospitalitzacions també han augmentat en les darreres setmanes. Les escoles garrotxines són una bona mostra del que està passant a casa nostra. Veurem quina és la situació dels centres educatius amb les dades a la mà. Els laboratoris IPRA ens obren les portes i ens expliquen en quina fase està la producció de la vacuna que estan duent a terme a partir de dues línies d'investigació. L'empresa de Mer, amb accent garrotxí, forma part de la llista d'empreses que estan desenvolupant un vaccí contra la Covid-19. Sense públic, amb un format de lliga ràpid i intens i sense gaire temps per preparar-se, però el Club Hoquei Olot tornarà a la competició aquest diumenge. L'equip de Jordi Costa no vol perdre de vista els objectius que s'havia fixat a principi de temporada. Doncs ho deixem aquí. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Que passin un bon vespre. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous! Temps molt tranquil i, sobretot, suau. El que hem tingut les últimes tardes, també a aquestes immediates hores, l'ambient serà de mànigues de camisa, matins frescos, amb poques gelades i pocs núvols, com, per exemple, el cel més aviat serè que hi havia ahir a Olot, una fotografia, per exemple, d'en Joan Arespa, que ens ho testimonia des del camí del Triall, mirant cap al Canigó, on encara queda un bon tou de neu. I aquestes pluges de les últimes setmanes, també les nevades, que fan que la salut dels rius sigui força bona. El cabal del fluvial al seu pas per Olot és ben acceptable, una imatge que ens envia en Manel Serra. De moment, aquesta tarda, temps força tranquil. El vent serà feble, els núvols escassos, només alguns de prims, i una temperatura molt confortable. Tornarem a passar fàcilment dels 15 graus de màxima. Pel que fa al divendres, petits canvis de situació que portaran més núvols, sobretot demà a la tarda. Núvols també intercalats amb molts moments de sol, per tant, no esperem que hi plogui demà. Però sí que és cert que la tarda serà una mica més variable, al matí més assolellat. I la temperatura, que de moment no ha de variar gaire, per tant, encara molt agradable durant la tarda. 15, 16, 17 graus en moltes viles, al voltant dels 16 graus, per exemple, a Olot, 17 graus a Besalú o també a la Vall d'en Bas, i tot plegat després d'una matinada que serà fresqueta, amb molta rosada, però no pas amb gelades. 3 graus de mínima, per exemple, a Olot, en seran ja 5-6 graus els que hi haurà cap a Santa Pau, també cap a les Planes d'Hostoles o a la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, un divendres també tranquil, amb alguns núvols a la tarda una mica més apreciables, no gaire destacables, encara no hi plourà, i a tot arreu l'ambient serà també molt confortable. I ja punxant en el cap de setmana, tenim un temps una mica més variable, sobretot en vista el dissabte. De fet, durant el dissabte, sobretot a la tarda, hi haurà algun xàfec a casa nostra, a qualsevol racó de la comarca. No pas tot el dia plovent, però sí que és cert que dissabte acabarà caient algun ram en algunes viles. La temperatura començarà a baixar una miqueta, encara amb suavitat, i diumenge seguirà baixant, però no pas amb fred. Per tant, tardes que seguiran sent confortables. Diumenge, amb més moments de clarianes. Per tant, aquest temps gairebé de primavera que farà espavilar la natura i els animals que aniran una mica de corcoll. No sabran ben bé en quina època estem. Per exemple, els esquirols, que fan les delícies, com no, al Parc Nou d'Olot. Una imatge que ens envia en Ramon Calvet.
Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...